Una vegada vaig llegir que els llocs guarden la memòria dels que van passar per allà. La meva botiga conserva el record del besavi, de l'avi, del tiet i del pare, perquè sense el seu llegat, aquests 170 anys d'història no serien possibles. Cal Blanco és una botiga d'aquelles de tota la vida, rústica i tradicional, que ha passat de pares a fills. Des de 1850 ha estat dedicada al món del camp i cada generació ha anat introduint algun article nou. És a dir, el meu avi va portar les palmes de diumenge de Rams que feien aquí artesanalment, el pare i el tiet van introduir les cortines i les persianes i jo vaig introduir més articles de complements i decoració. Però encara no us he parlat del llegat més important de la meva família. I és que tots ells es van dedicar a fer culs de cadira, de manera artesanal, encordant, fent i desfent. Quan jo era petita, badava mentre el pare i el tiet feien culs de cadira. M'encantava veure'ls teixir, era hipnòtic i sempre pensava que quan jo fos gran faria el mateix que ells i a més em quedaria a la botiga. Em vaig criar entre fils i cordes, i també entre cortines, que com a bona nena els hi enredava i els feia enfadar el pare. Guardo records bonics viscuts entre aquestes quatre parets i unes quantes cordes, però la meva infància també està lligada a la cultura popular. Jo ballava el ball de la primera i el pare portava la geganta. Però no és només això, sinó que el cognom Barrufet i el renom Cal Blanco van agafats de la mà de la història castellera. El meu besavi va ser cap de colla de la Colla Nova dels Xiquets de Valls. L'any 1964, a Torredembarra, va segellar el primer 3 de 8 carregat del segle, produint així un inici de recuperació castellera. El meu pare va tenir un paper actiu i clau amb la represa de la Colla Joves Xiquets de Valls als anys 70. Va ser membre actiu des de la primera junta fins l'any 1986, passant per cap de pinyes, cap de folres, secretari, defensor de les bases del concurs de Castells de Tarragona, sempre que podia i sempre que se'l necessitava hi era. I sempre que podia anava a les diades i a la que jo vaig poder també el vaig acompanyar. El 15 d'agost del 2002 jo també hi era. Actuàvem a la Bisbal del Penedès. Com sempre, el meu pare es va col·locar al seu lloc a la pinya
i la colla es preparava per tirar el 5 de 8. La colla va fer la primera aleta, va fer la segona i el castell va caure. Podia veure des d'allà on era jo, hi havia algú que s'havia fet molt de mal. Aquesta persona era el meu pare. Es va quedar tetraplègic. Però gràcies a la força, l'equilibri, el valor i el seny de la meva mare, de la meva germana, del meu cunyat, meu, i també de la colla, i de l'optimisme que va tenir el meu pare per seguir endavant, vam aconseguir normalitzar aquesta situació. Ell sempre deia que quan algú l'anava a veure havia de sortir animat, que no podia ser que l'anessin a veure i que el trobessin plorant. El meu pare mai més va veure un castell a plaça, tot i que se seguia estimant la colla i els castells. Nosaltres ens vam centrar en cuidar-lo perquè era la nostra prioritat. Mentrestant, el tiet es va fer càrrec de la botiga i no va ser fins 10 anys més tard de l'accident, que el pare ja havia mort, que jo passava per aquí al davant, que aquell record d'infantesa que jo tenia entre aquestes quatre parets i aquestes i les cordes no va tornar a reaparèixer quan me va dir que es jubilava. Llavors va començar una nova etapa de la meva vida. Sense cap mena de dubte, vaig decidir fer realitat el meu somni d'infantesa, que era quedar amb la botiga i treballar entre aquestes quatre parets que m'havien vist créixer. El tiet, sense cap mena de dubte, em va agafar de la mà i em va traspassar tot el lligam familiar. Tot menys una cosa. No em va voler ensenyar a fer culs de cadira. Sempre em deia el mateix: Rosa, no tens prou força a les mans. Un dia, quan ella no hi era, va venir un client i em va demanar que li fes un cul de cadira. I jo li vaig dir que no en sabia fer, que evidentment no li podia fer. I em va insistir perquè ho provés. Bé, doncs vaig quedar al·lucinada quan vaig veure que sense haver-ne après mai i sense haver-me'n ensenyat mai em va sortir un cul de cadira igual com quan jo era petita badava amb els que feien el pare i el tiet. Des de llavors em vaig dedicar a formar-me, a millorar la tècnica, a aprendre nous patrons, a esforçant-me perquè aquest ofici no es perdi i que pugui arribar a noves generacions.
Cal Blanco ha complert 170 anys d'història. Cada dia a l'obrir, penso com el pare i el tiet n'estarien d'orgullosos de veure que aquella nena que els hi enredava les cortines avui està darrere del taulell fent curs de cadira i, a més, lligada a la cultura popular igual que quan era petita. Sempre que podem, a casa, fem com el pare i acompanyem a la colla a les diades. No puc evitar emocionar-me quan comencen a sonar les gralles i veig que la canalla de la colla tira amunt per coronar el castell. Però, sense cap mena de dubte, n'hi ha un que no podré oblidar mai i que m'ha quedat gravat al cor. En arribar a la plaça del Blat, la comitiva amb el fèretre es va aturar perquè Ramon fos present una última vegada davant d'un castell de la seva colla. Un 4 de 7 que les joves aixecant al mateix lloc on tantes gestes havia viscut i compartit amb els seus companys de la camisa vermella.